Fantàstic! I el crit aquest que ens fan és un UC, un crit especial que fan aquesta gent de les illes, en aquest cas d'Eivissa. A veure qui crida més aquí. Els de les Illes Canàries ho fan xiulant. En aquest cas ho fan cridant i rient. Timbalers, un sou als timbalers de les colles geganteres. En queda algun? No en queda cap, ja? Ho donaven per acabat? Bé, doncs sort que la colla de Buscastell ens ha animat una mica més per acabar la festa. Gràcies a tots!